44 famílies que ocupen dos blocs de pisos dels carrers Falset i Calaf han pogut regularitzar la seva relació amb Endesa amb un contracte de llum pel que paguen segons el seu consum. Abans estaven enganxats a la xarxa de forma il·legal. Això generava disfuncions i problemes de seguretat. L'Ajuntament va decidir intervenir, requerint al propietari, la Sareb, perquè mantingués l'edifici amb totes les condicions necessàries. Quan un propietari abandona un edifici, els que viuen allà, arriba un moment que el propietari els ha de regularitzar i sobretot ha de tenir l'edifici en condicions. Davant la manca de resposta de la Sareb i del tall de subministrament per part d'Endesa, els serveis municipals van iniciar un procés d'execució subsidiària requerint el restabliment del servei. D'aquesta manera van posar un transformador i via embargament la Sareb va acabar pagant els 40.000 euros del seu cost. Va ser una regularització d'una situació de 44 famílies i vam intentar negociar amb Endesa donar-li aquesta sortida. De fet, el propietari Sareb va acabar pagant aquest transformador a través d'un expedient. Segons Melgares, aquesta situació era especial perquè eren blocs sencers sense transformador i a la companyia li interessava treure la llum de l'obra. O sigui que aquí són molts condicionants que van donar lloc a una solució bona per tothom. Una, perquè Endesa cobra la seva llum, dos, perquè les persones que estan visquent en aquests blocs han de fer un ús responsable i pagar la seva factura. I si no el fa, doncs cadascú tindrà les seves conseqüències. El nou decret d'habitatge anunciat per la Generalitat al desembre i que obligarà els grans propietaris a oferir lloguer social a les famílies vulnerables podria fer un tomb a la situació. Molt temo que tots aquests propietaris volen fer negoci i ara més quan estan pujant els preus del lloguer. Però els hauran d'obligar. Una vegada això ja no tindrem problema perquè amb aquest contracte de lloguer m'hi puc donar d'alta de llum, d'aigua, de gas al minut 1. Ajuntament i entitats socials estan pendents ara de l'aprovació i posada en marxa d'aquest decret que ha de potenciar el lloguer social.